El repte que tenim per davant és enorme. O treballem per ser una societat humana i digna, o ens resignem a viure en aquest sálvese quien pueda permanent. I aquí som moltes les que no ens resignem. Som moltes les que estem disposades a lluitar per la fraternitat. I som moltes les que no estem disposades a acceptar aquesta llei de la selva. Fa anys que moltes lluitem per una sanitat pública, per una educació pública, per una economia al servei de la majoria i no al servei d'uns pocs. Són moltes les que tenim clar que no són admissibles els desnonaments, les llistes d'espera i la precarietat permanent, i tenim molt i molt clar que no ens resignarem i farem servir totes les eines al nostre abast. I les eleccions del 20 de desembre és una de les nostres eines. És una batalla més de les moltes batalles que haurem de lluitar cada dia. I de la mateixa manera que no ens fa por aturar un desnonament o ocupar un centre d'atenció primària, no ens fa por plantar cara als que volen imposar el discurs de l'egoisme, la resignació i la indignitat. Ho deia al principi. No serà fàcil. La batalla electoral està plena de contradiccions, de reptes i de dificultats. Però a nosaltres no ens fan por. No ens en fan de por. Vam enfrontar juntes les càrregues policials indiscriminades. Vam enfrontar juntes les amenaces per aturar desnonaments. Vam enfrontar juntes les demandes per denunciar la corrupció. I juntes podem enfrontar el repte de lluitar per una societat més humana a unes eleccions generals. I ho podem fer, entre d'altres coses, perquè tenim clar que cal donar totes les batalles. Lluitar juntes ens fa més felices i més saludables. I m'hauríeu de fer cas, perquè sóc infermera. Lluitar juntes ens fa felices i ens fa més saludables.